El caqui va experimentar la passada campanya la baixada de preu més notable des que es convertia en un producte rentable per als agricultors, una baixada que va vindre motivada en part per les malalties i adversitats climatològiques. La jornada sobre el caqui que ha organitzat ABA en Alzira ha servit per analitzar aquesta i altres qüestions que afecten el cultiu, com per exemple la mosca blanca i els fongs en el caqui. L'any passat, sobretot a la comarca de la Ribera, sobretot la Ribera Baixa, tinguem un problema molt greu amb la mosca blanca, que la mosca blanca produeix negrilla, i tinguem un problema molt greu. Això va fer que se llançaren a perdre prou fruits i també que tingueren que fer més tractaments dels que normalment estàvem fent. La conseqüència d'això va ser l'encariment també del producte, dels costos del producte, junta que no n'hi ha hagut uns bons preus enguany. Cada vegada el producte va baixant de preu. Vull dir, també hi ha més producció, no n'hi ha prou promoció del producte perquè és un producte que encara no és prou conegut a molts llocs del món. Això junta l'any passat, ja ho dic, a finals de l'any 2017 van hi haure moltes plogudes. Aquestes plogudes van provocar que se feren fongs com l'alternària als fruits, i aquests fruits han sigut també que no han pogut ser comercialitzats. La jornada present i futur del cultiu del caqui al Camp Valencià és un espai per posar en comú les principals preocupacions del sector i també per exposar quines podrien ser les millors solucions. En aquest sentit, una de les conferències ha abordat la poda del caqui i els seus avantatges en realitzar-la correctament. En un moment determinat la gent feia la poda del caqui com podava cítrics o com podava fruiters, però això no és la poda adequada del caqui. Jo l'únic que he fet és crear uns criteris en arreglo a la fisiologia vegetal de l'arbre, pues donar estímuls, que la poda no és més que donar estímuls per a buscar respostes, i fer una poda molt més, racional, buscant que els arbres no se mos desvisten, que entren en producció més pronta i que la producció la mantinguin. Se trenquen menys rames, se rosa menys fruta, se planxa menys els fruits, s'incrementa la producció. En una producció mitja tradicional estarien en 2.000, 2.500 quilos i estem aconseguint, simplement canviant la poda, entre 4, 5 i 6.000 quilos per faneca. Treballar perquè el cultiu continuï sent rentable és el principal objectiu dels agricultors. Arribar a acord i exigir preus justos, així com una llei de la cadena alimentària que garanteixi el futur dels productors. Que la Unió Europea, per qüestions polítiques, ha ficat un veto i nosaltres hem recibit el veto d'aixòs 200 milions de possibles consumidors que estem renunciant. Això ha sigut un problema greu que la Unió Europea no ha respost. La PAC europea és insuficient per a estabilitzar el mercat, però, indudablement, això podria haver-se minimitzat si el sector està unit, si el sector defen un preu i no s'abandona, perquè tot està en demanar i exigir un preu més just i, naturalment, en fer una política de marca sense prendre els nervis. Fa falta una llei, fa falta que el sector estigui més unit i fa falta equilibrar forces, perquè fa anys, en altres cultius, que ha passat el mateix, quan estava diversificat l'oferta i l'oferta del comerç als consumidors, aquest equilibri feia que n'hi haguera un preu més normal, lògic, sensat i, des de luego, viable. Unes 300 persones han assistit a aquesta jornada que ha tingut lloc a la sala Rex Natura d'Alzira.